La quantitat d'atenció al client, als visitants que tenim en aquests moments al país, està baixa, molt baixa. I hem de reconèixer-ho. I hem de reconèixer-ho sense por, perquè quan es reconeixen les coses és quan es poden afrontar i millorar. Ves amb uns amics, ves a comprar qualsevol situació i veuràs l'actitud del personal, la forma d'atendre't, la sonrisa, l'acollida, l'idioma, tot aquest conjunt que, per dir-ho d'alguna manera, que farien que el client se senti a gust, se senti acollit, que estem per ell, que al final tots volem que ens mimin, i sobretot quan estem de turisme, quan anem de compres, és que no existeix, estàs a mirar. Sobretot jo diria que això té que ser algo institucional des del govern, té que ser una campanya de màrqueting, però de màrqueting intern, perquè quan es visitin els turistes diguin ostres, i es quedin sorpresos de com se'ls atén. Que sigui un factor diferencial. Jo tinc la filosofia de que Andorra no té que tindre clients, té que tindre convidats. Llavors, a partir d'aquí, nosaltres tenim tots uns programes petitets, molt específics, per dotar a tots els professionals de l'atenció al client i ventes, vull englobar-los, des de la recepció d'un hotel, cambrers, venedors de botigues, en el qual treballar les seves actituds, les seves relacions humanes. Això es fa en jornades de treball. Això es fa en una filosofia que té que néixer des del cap de govern fins a l'últim treballador. És algo mental, és una actitud. I això es fa, ho estem fent. Tenim la sort de que ja hi ha empresaris de diferents sectors que ens estan contractant en aquesta filosofia, en uns minicursets, en unes minijornades, però que el que fem i són repetitives en el personal, en el qual instaurem aquesta filosofia dins de l'empresa. És molt econòmic, i ho dic així, és una gran inversió, és una gran petita inversió, diguem-ho així, i el que té és que fas una fase perquè entrin en la filosofia i després fas un seguiment. Però són petits seguiments per connotar les possibles mancances, els petits canvis d'orientació que puguin tindre o negativitats que pugui tindre els treballadors dins d'aquesta filosofia i llavors reconduir situacions. Però s'ha de començar donant el primer pas. Una marató, i això és una marató pel país. Una marató es comença en el primer pas. Som del parer que la crisi se supera en iniciativa, en creativitat, en esforç i molt de treball. Si a més hi ha formació, si a més hi ha sacrifici, segur que en sortim.